Paula i Bàrbara són dues amigues de 34 anys, que es coneixen des de la infància. Paula està casada i té 3 fills. Els dos tenen treball, però arriben amb prou dificultats a fi de mes. En canvi, Bàrbara és una mare soltera d'una xiqueta petita i ja fa 2 anys que no troba treball. A causa de la depressió i l'ansietat provocada per l'abandonament del seu home i el tancament de l'empresa en la qual treballava, aquesta va començar a consumir drogues de manera cada vegada més freqüent. Paula ha vingut a la nostra consulta clínica per a buscar consells sobre el problema que se li presenta. Bàrbara, sent conscient de les dificultats que té la família de Paula per arribar a fi de mes, li ha demanat 300 euros, corresponents a la meitat del seu sou, per a pagar deutes, ja que si no, li tallaran la llum i l'aigua i no podrà mantindre a la seva filla. Paula sap que a Bàrbara li fan falta els diners, però també sap que, encara que Bàrbara ho negue, alguna part d'aquests diners anirà destinada a la compra de drogues. A més, Bàrbara li ha comentat que si no aconsegueix els diners tindrà que furtar per així poder seguir endavant, ja que no es parla amb la seva família i ells no la poden ajudar econòmicament. Una possible solució front a aquest dilema seria que el psicòleg recomanarà a Paula prestar-li els diners a Bàrbara. Aleshores, quins articles estarien vulnerant? Article 2. L'activitat del psicòleg es regeix, davant tot, pels principis de convivència i de legalitat democràticament establerts en l'estat espanyol. Si el psicòleg recomana o persuadeix a Paula per a la presta de diners a la seva companya, estaria defraudant la llei democràtica espanyola, a la vegada que el codi deontològic, ja que la compra-venda de drogues al nostre país es considera il·legal. Article 5. L'exercici de la psicologia s'ordena a una finalitat humana i social, que pot expressar-se en objectius tals com el benestar, la salut, la qualitat de vida, la plenitud del desenvolupament de les persones i dels grups en els distints àmbits de la vida individual i social. Com que el psicòleg no és l'únic professional que persegueix aquests objectius humanitaris i socials, és convenient, i en alguns casos precís, la col·laboració interdisciplinar amb altres professionals, sense perjudici de les competències i saber de cadascun d'ells. Com que ens trobem enfront d'un cas de drogadicció en el qual es troben perjudicats menors, creiem convenient que el psicòleg hauria de consultar el cas amb altres professionals de les ciències socials, com poden ser psicòlegs d'intervenció en menors, serveis socials, professionals especialitzats en drogodependències o altres. La finalitat del psicòleg, com bé cita aquest article, és aconseguir el benestar del client i per aquest motiu cal consultar amb altres professionals, ja que si recomana des d'un principi que se li presti els diners, vulnerarà l'article per no consultar amb altres i, a més, no haurà tingut una visió clara del benestar del client. Article 6. La professió de psicòleg es regeix per principis comuns a tota la deontologia professional, respecte a la persona, protecció dels drets humans, sentit de responsabilitat, honestitat, sinceritat per amb els clients, prudència en l'aplicació d'instruments i tècniques, competència professional, solidesa de la fonamentació objectiva i científica de les seves intervencions professionals. Si el psicòleg recomana la presta de diners per a la compra de drogues, com aquestes són perjudicials per a la salut i desintegradores de l'estat físic de la persona, indicaria una falta de responsabilitat, igual que una falta de professionalitat en el camp de la psicologia. El psicòleg, propiciant la compra de drogues, no es responsabilitza dels seus actes i dels efectes perjudicials que pot tindre tant per a Paula, que acudeix a la consulta, com per a Bàrbara, que té el risc de caure seriament a les drogues. Una altra solució podria ser que el psicòleg recomanarà a Paula no prestar-li els diners a Bàrbara. Aleshores, quins articles estarien vulnerant? Article 5. L'exercici de la psicologia s'ordena a una finalitat humana i social, que pot expressar-se en objectius tals com el benestar,
la salut, la qualitat de vida, la plenitud del desenvolupament de les persones i dels grups en els distints àmbits de la vida individual i social. Com que el psicòleg no és l'únic professional que persegueix aquests objectius humanitaris i socials, és convenient, i en alguns casos precís, la col·laboració interdisciplinar amb altres professionals, sense perjudici de les competències i saber de cadascun d'ells. Si el psicòleg li recomana al seu client no deixar-li els diners a la seva amiga Bàrbara, la qual diu que són per a poder mantenir a la seva filla i poder arribar a fi de mes, estarà influent en el benestar i la qualitat de vida de la seva amiga i la filla. Article 7. El psicòleg no realitzarà per si mateix ni contribuirà a pràctiques que atenten a la llibertat i integritat física i psíquica de les persones. La intervenció directa o la cooperació en la tortura i mals tractes, a més del delicte, constitueix la més greu violació de l'ètica professional dels psicòlegs. Aquests no participaran de cap forma, tampoc com a investigadors, com a assessors o com a encobridors, en la pràctica de la tortura ni en altres procediments cruels, inhumans o degradants. Si el psicòleg li recomana a la seva clienta no deixar-li els diners a la seva amiga, estarà afavorint l'aparició de delictes per part de Bàrbara. Aquesta avisa a la seva amiga de que si no és capaç d'aconseguir els diners, es veurà obligada a robar i, per tant, el psicòleg és conscient de la gravetat de no prestar-li els diners a Bàrbara. Article 8. Tot psicòleg deu informar, almenys als organismes col·legials, de les violacions dels drets humans, maltractaments o condicions de reclusió cruels, inhumanes o degradants, des que sigui víctima qualsevol persona i dels que es tinguera coneixement en l'exercici de la seva professió. Si Paula accepta aquesta opció, el psicòleg es veurà obligat a avisar a les autoritats, ja que no pot participar com a encobridor de delictes. A més, hauria d'informar a serveis socials perquè revisen la qualitat de vida de la seva filla, tenint en compte així tots els recursos econòmics de la seva mare, així com el grau de dependència de les drogues i la capacitat per a cuidar a la seva filla. Com que les dues situacions plantejades anteriorment presenten algun fet conflictiu, hem cregut convenient elaborar una tercera solució. En primer lloc, Paula explicaria a Bàrbara la seva inestabilitat econòmica i ambdues intentarien cercar ajuda d'alguna altra amiga o possible conegut. D'altra banda, quant al problema de les drogues, Bàrbara hauria de comprometre's a assistir a un curs per intentar combatre aquesta addicció.